Hola, em dic Laura Sararols, de Cal Rovell. Us venia a presentar una lasanya de verdures amb esvergínia blanca. Per fer la lasanya d'esvergínies necessitem esvergínia blanca. Formatge parmesà, prèviament ratllat, que el farem servir per gratinar. Formatge mozzarella, prèviament tallada, també farem servir per gratinar. Per fer la salsa de tomàquet necessitarem tomàquet natural, que en aquest cas el farem ratllat, oli d'oliva, alls tendres, llaurer, alfàbrega i sal. Per preparar l'esvergínia, primer el que farem és pelar-la. I la tallem a làmines ben fines. I les posarem amb aigua i sal perquè no quedi negra, però no cal deixar-la gaire estona en remull. Per la salsa de tomàquet, primer hem pres una cassola amb l'oli, els alls, l'alfàbrega i el llaurer. El tomàquet hem deixat coure una horeta al feu molt baix. Una mica de sal i sucre si fa falta, que no estigui gaire àcid. El segon pas és coure les esvergínies. Les hem posat en una paella amb oli, amb farina, les hem cuites i llavors hem posat en paper de cuina perquè s'escorri tot l'oli. La mozzarella la tallarem a làmines, unes quantes, per posar-la a la lasanya. Després de tallar la mozzarella, ens començarem a preparar la lasanya. Primer posem l'esvergínia, després una mica de tomàquet, una mica de formatge de búfala, una mica de formatge parmesà, una altra capa d'esvergínia blanca, una altra capa de tomàquet, una mica més de mozzarella, una mica de formatge parmesà i ja la posem a coure. El forn el tindrem a 160 graus, uns 10 minuts aproximadament, per gratinar la lasanya. Després de gratinar la lasanya passarem a presentar el plat. Posarem uns quants bolets. I una mica d'esvergínia cuita. I així ens acaba la lasanya. Moltes gràcies, que vagi de gust i fins una altra.